El Parc Natural de Collserola és un entorn necessari i essencial per poder viure a les ciutats. Tot i això, des d'aquestes, constantment es maltracta aquest parc junt amb els nuclis que el conformen. Com és el cas de Vallvidrera, Tibidabo i les Planes, en què els caps de setmana rep una afluència massiva de gent que ve a gaudir de l'entorn natural amb el seu transport privat col·lapsant les carreteres de muntanya. A més, a les Planes hi ha moltes zones de pícnic on es fan barbacoes en èpoques que hi ha risc d'incendi i es deixen moltes deixalles. El problema que nosaltres tenim a la Floresta és amb l'especulació urbanística, perquè ha fet que cada vegada hi hagi més edificis i que hi hagi menys espai natural. I a sobre, amb la construcció dels túnels de Vallvidrera, el que ha fet ha sigut tant dividir el nostre poble com la muntanya. I deixant els senglars sense bosc i vies de pas. Si a això li sumem les noves construccions de cases luxoses que afecten a l'entorn tant acústicament com visualment, i molesta als animals i a les veïnes d'aquí de la Flora. Collserola és, sens dubte, de les millors coses que tenim les santcugatenques. Perquè som les que estimem el nostre territori, molt més que els diners que generen a explotar-lo, cal defensar Collserola d'especuladors sense escrúpols com Núñez i Navarro, i perquè no volem més casos com els de Terranegra. Tampoc volem militars armats a casa nostra, ni a Collserola ni enlloc. I perquè la unitat popular no la deixarem des dels despatxos, sinó a plena llum del dia, entre trobades, dinars populars i converses de cafè, teixint complicitats i fent comunitat. Per tot això i molt més, vine i participa de la trobada jove de Collserola. Ens veiem el 16 d'abril per defensar les arrels. Visca la terra! Visca la terra!